Bon dia. Avui ens trobem aquí per, fer públic o fer oficial, encara que ja va sortir a la premsa fa uns dies, la renovació de l'Edgar Badia. L'Edgar Badia, fins avui podíem dir que era una gran promesa. A partir d'avui és un actiu importantíssim del Club de Futbol Reus Deportiu. L'Edgar l'hem renovat per 2 temporades més, per tant podem dir que el tema de la porteria el tenim molt ben cobert i amb un jugador amb molts i molts anys per endavant. Per tant, també vull aprofitar, cosa que no havia fet abans, és de dir o felicitar el nostre director esportiu, el Sergi Parés, perquè en molts casos, però una vegada més, amb el tema de porter, amb el tema de l'Edgar, va fer un gran fitxatge de futur, un gran fitxatge de projecte de club. Per tant, també crec que és de rebut reconèixer-li la labor que fa des de fa molt de temps dintre del Club de Futbol Reus Deportiu. Per tant, Edgar, l'enhorabona, per nosaltres ho acabo de dir, ets un actiu ja del Club de Futbol Reus Deportiu, esperem que t'acompanyi la sort com fins ara, i ara aquí els companys de premsa els hi passarem un CD amb una mica d'història teva i després agafarà la paraula el Sergi Parés. Una mica, clar, les bones notícies ens fa il·lusió tots donar-les, i una mica nosaltres des del dia que va arribar ell, que vam estar, quan estava a Granada 3 setmanes, ell forçant al màxim per poder venir amb il·lusió, ja vam palpar l'ambició que tenia, les ganes de ser porter, les ganes de ser bo, les ganes de créixer, les ganes de jugar en categories altes, i quan va arribar aquí el primer dia, és una mica d'anècdota, quan recordo que va arribar un dia al vespre: com estàs? Has anat entrenant? Estàs bé? No sé què, ja pots jugar el diumenge, estic perfecte, ja el diumenge estic per jugar, ja vull jugar, ja estic bé, no sé què. Sempre és un porter amb molta ambició. I nosaltres realment és una posició que pensem que tenim un porter de futur, que volem que sigui el nostre porter de segona A, i que està clar que al final l'estil de joc pel que aposta una mica el club és intentar tenir la pilota, intentar tenir iniciativa. Llavors, clar, busquem un porter que sigui bon jugador amb els peus, que sigui el primer de començar l'atac, i després sobretot que sigui anticipatiu i que sigui ràpid en situacions d'1 contra 1, que és on un equip que porta iniciativa i no juga sempre replegat i no juga molt a prop de la porteria, es troba en aquestes situacions de molt límit, amb jugades decisives d'1 contra 1. I això l'Edgar ens ho fa perfecte. És un luxe amb 22 anys poder tenir un porter que ja sigui titular indiscutible en aquesta categoria i hagi sigut un dels jugadors importants de la primera volta de la segona B del grup nostre, i per nosaltres estem super encantats que l'Edgar estigui aquí 2 anys més i que és una situació ideal i òptima per l'estil de joc que tenim, per la personalitat que té ell i una mica es donen tots els condicionants, i a més és molt jove, que és una mica també la idea que a la llarga busquem tenir un equip el més jove possible. Per tant, hem pensat que ell ho mereixia i que valia la pena fer una mica de roda de premsa per aquesta notícia, perquè per nosaltres i pel club és una notícia important i al final has d'anar creant un club amb una estructura forta i amb uns pilars dintre del primer equip, i el que requereix tant a nivell de valors com a nivell de qualitat futbolística aquest tema, i ens feia il·lusió i creiem que s'ho mereixia fer aquest petit reconeixement, tant en forma de les imatges de vídeo, que al final diuen una mica el que és ell, un porter que va tenir que superar una situació difícil. Ell comença amb una projecció espectacular, des de molt joves internacionals, és el tercer porter de l'Espanyol, debuta amb el primer equip, està tot dissenyat i pensat perquè sigui el porter del primer equip de l'Espanyol,
I llavors hi ha una sèrie de situacions que passen amb el futbol i en qualsevol àmbit de la vida que fan que diguin, bueno, tens que tornar a començar i es tanca una mica la porta al primer equip i te n'has d'anar a Granada, amb la qual aquí, doncs, bueno, és dir, toco de peus a terra, sé on estic, sé que tot costa molt, sé que els jugadors que estaven allà quan guanya aquell campionat d'Europa sub-19 estan jugant el 90% a primera divisió i bueno, tinc que tornar a començar, un porter el recorregut és més llarg, s'arriba a vegades més tard i el camí doncs, ha de ser segona B, un club amb ambició i anem creixent per a veure si al final estic on puc estar. No? Per tant, totes aquestes situacions que et van curtint et van fent millorar i et van fent que miris cap dintre i no cap a fora per dir no estic al primer equip perquè un entrenador en un moment no sé què, l'altre no sé quanto, sinó el fet de dir què depèn de mi, què puc fer per créixer, tinc que ser fort, tinc que treballar cada dia, tinc que tenir il·lusió i tinc que lluitar per un objectiu amb totes les conseqüències. No? I una mica tot això crec que l'ha fet un molt bon porter i nosaltres tenim il·lusió en que pugui créixer amb nosaltres. Vols dir alguna cosa? Bueno, sí. En primer lloc, agrair-los les paraules perquè realment com el director esportiu d'un club que està creixent molt i que està en un projecte espectacular, realment, que és el meu club ja, pensin això de mi, doncs em reconforta moltíssim, em dona una confiança gegant i, bueno, com diu ell, després de superar les situacions que hagin sigut en el passat, un tornar a començar en aquest club ha sigut per mi la millor decisió que crec que podia prendre. He après molt durant aquest any i mig, bueno, ara any que porto aquí, he millorat molt a nivell esportiu, però també he crescut molt interiorment, m'he fet molt fort i crec que això m'ajudarà també a seguir en el bon nivell que crec que estic aportant a l'equip i seguir així, si puc, els 2 anys i mig que em queden, no? I més, si pot ser, no? Però bueno, primer de tot agrair-los. I segon, doncs expressar aquesta felicitat que tinc d'haver renovat fins al 2017, que ara sona molt llunyà, però no ho és tant. Crec que durant aquest temps passaran moltíssimes coses, perquè crec que estem en aquest camí de que passin coses molt bones i tot i que potser ara no és el millor moment de dir-ho, però és que confio 100% en l'equip, en les opcions que tenim i en què s'acabarà fent una gran temporada com crec que bona part de la temporada hem fet. I bueno, això, molt content per renovar, molt feliç i amb ganes de seguir amb aquesta experiència i bueno, això que aposto també personalment per aquest club perquè crec que és la millor opció de seguir creixent com a jugador, de progressar a nivell de categoria. Segur que la meva il·lusió és pujar amb el Reus a segona divisió i per això també faig aquesta aposta per quedar-me aquí i seguir creixent com a futbolista. Aquest estiu has tingut que superar una prova dura perquè el club va apostar també per un altre porter molt consolidat a segona B. Un cop has guanyat, entre cometes, aquesta prova, no sé si això... Bueno, el club és normal, el porter de les màximes garanties possibles, el Francis venia amb un currículum espectacular, ha demostrat que és un gran porter i bueno, els dos vam competir, la pretemporada vam entrenar a tope, vaig tenir la sort de convèncer el Nacho per començar jugant i crec que setmana a setmana he treballat per mantenir aquesta posició i sí que és cert que competir amb ell m'ha ajudat a guanyar confiança, a millorar, he après coses d'ell i al final la competència és bona perquè ajuda a créixer i ajuda a mantenir un bon nivell i llavors en aquest sentit crec que és normal que el club busqués un porter de garanties i la veritat que sí que m'ha ajudat molt. T'esperaves trobar-te en aquesta situació? Vas arribar justament fa un any que estaves aquí anunciant-te com a fitxatge del Reus. T'esperaves trobar-te ja consolidat a la porteria del Reus després d'un any, signar ja la renovació? És una aposta teva, dius també, però també és una aposta del club. Tu esperaves haver arribat a aquest punt? Home, quan jo vaig venir aquí la meva intenció era clara, era buscar minuts, créixer com a jugador, m'havien parlat molt bé del club, ho he viscut en primera persona, és espectacular, el nivell humà i el nivell esportiu que hi ha i amb el creixement que està produint-se al club, doncs evidentment quan jo vaig arribar aquí la meva intenció era jugar molts partits i si al cap d'un any està renovant significa que he jugat molts partits i que el club segueix progressant com està fent,
per suposat que estic supercontent i potser quan vaig arribar no m'esperava un any després estar renovant 2 anys més, però bueno, per mi és una notícia fantàstica. Clar, és el que dius, és una aposta també personal teva, signes fins 2017, porter en projecció, que ja has tingut el teu futbol formatiu i que tens una projecció molt elevada, també és una aposta teva en el sentit de dir, escolteu, que em comprometo fins d'aquí 2 anys, o sigui que d'aquí 2 anys potser has fet grans temporades i tens grans ofertes, però tu t'has compromès. Sí, jo em comprometo amb el Reus, doncs, per el que et dic, la confiança que m'han transmès des del club, des del cos tècnic, des de tot el nivell, és que estic veient un nivell humà, l'he viscut, un nivell esportiu també, del club, pràcticament, vull dir, era molt difícil rebutjar una oferta de renovació del club, o sigui, no és una aposta personal, he volgut dir aposta personal en el sentit de que em comprometo 2 anys perquè és el que vull és seguir en aquest club, seguir triomfant amb el Reus, espero que vinguin moltes victòries i que optem a pujar a segona divisió, que per mi també és el gran objectiu, arribar al futbol professional amb el Reus. Seguint de les teves paraules, que difícil no va ser, no? Aleshores compensa't d'aquest que deixis. No, que va. Des del primer moment que vam parlar, vull dir, hi ha hagut petites coses que hem parlat, però com sempre, no? Però, vamos, jo estava convençut que la meva intenció era quedar-me aquí, 2 anys, perfecte, i lluitar per això, per arribar al futbol professional amb el Reus.